Troba res. Aquí, rampoines i coses velles, sense importància. I tu? Tampoc, res. Espera, aquí hi ha alguna cosa. Ermessenda de Carcassona ha ordenat la reconstrucció dels edificis en mal estat per tal de convertir Gerunda en un important centre cultural. A Saltó hem decidit que també volem començar a construir-hi castells. Necessitem l'ajuda de tanta gent com sigui possible. Castells a Saltó? Gerunda està creixent cada cop més amb les reformes de la comtessa. Les reconstruccions s'estan acabant. Què n'opineu del que estem organitzant? La vostra fodia és desmesurada, però tot i això podeu comptar amb la meva ajuda. I podem comptar amb l'ajuda del Ter? El Ter sempre li respondrà amb qui li sigui fidel. Construir un castell a Saltos? Esteu foll, estimat amic. No només un. El nostre anhel és construir pilars, torres i fins i tot una catedral. Havia sentit mai una ximpleria tan grossa. Em sembla que esteu fets tots uns baliga-balac. Voleu dir que amb aquesta colla de marrecs podreu assolir tals construccions? No corri tant, bon home. Pas a pas es pot aconseguir qualsevol fita. Aquesta canalla és una petita part d'aquest projecte. Cal fer pinya amb totes les persones que ho vulguin, homes, dones, petits i grans. Tots i totes trobaran el seu lloc aquí. I a més, no estem sols, veritat? Veritat. Sembla que tot això tan sols acaba de començar. Malgrat l'esforç per tirar endavant aquell petit projecte, no es van començar a fer castells d'aquests. Tot i així, en l'actualitat, un seguit de persones han fet realitat el somni medieval de construir a Salt un pilar, una torre i una catedral. Fa anys, unes quantes persones van tenir un petit somni. Aquest és el resultat de molts anys d'esforç i sacrifici. Ara volem que tu també en formis part i que somies amb nosaltres. Fem un salt casteller.